Diluents i dissolvents en la pràctica pictòrica. En aquest vídeo ensenyarem un procediment per diluir i netejar les restes de pintures artístiques solubles en mitjans essencials, utilitzant exclusivament essència de trementina pura i rectificada, de manera que es garanteixi tant la qualitat com la seguretat de l'usuari i la reducció de l'impacte al medi ambient. Seguirem els següents passos. Començarem amb una introducció sobre les funcions del dissolvent i del diluent, establint la recomanació de l'essència de trementina i determinant les precaucions que deguem observar durant el seu ús. Seguidament, descriurem la metodologia de treball. A continuació, reforçarem el que hem après mitjançant una sèrie de consideracions. Finalment, oferirem una compilació actualitzada de les referències bibliogràfiques e institucionals més notables. A l'hora de triar un material en la pràctica de la pintura, és necessari sospesar tant les restriccions de seguretat com els requisits de qualitat i permanència. La prevenció de la salut ens exigeix mantenir actualitzats els nostres coneixements i mètodes, a fi de protegir-nos dels possibles efectes nocius a curt, mitjà o llarg termini. A Belles Arts, l'experimentalitat constitueix un dels pilars fonamentals. L'actual sensibilització amb la prevenció i sostenibilitat exigeix de part de la universitat millores en el compromís ètic, respecte i protecció a l'entorn, així com coneixement, comprensió i aplicació dels actuals sistemes de gestió de residus. Aquest objecte d'aprenentatge s'integra en una sèrie d'accions per a evolucionar les condicions de seguretat en les nostres activitats. Així, de comú acord, articulem un procés limitant i sistematitzant la utilització de l'essència de trementina pura com a únic dissolvent admès a l'ensenyament universitari, sent el més segur i apropiat si es segueixen amb detall certes pautes necessàries en la seva utilització. El primer que farem és legitimar la seva utilització. Una de les principals característiques de les tècniques oleoresinoses i cereoresinoses és el seu comportament soluble en mitjans essencials. Una altra és la capacitat de formació de pel·lícules flexibles després de l'assecat. La regla d'or per al seu bon comportament en estratigrafia consisteix en anar proporcionant major flexibilitat a cada nova capa, segons la correspondència gras sobre magre. En aquest punt, és necessari clarificar les diferències entre dissolvents i el diluent. Al parlar específicament del terme dissolvent, cal apuntar que aquest pot tindre dues funcions diferents. D'una banda, és l'element necessari per aportar a estat líquid i integrar les matèries sòlides, lligants, resines, etc. En un aglutinant o vernís hi haurà de mantenir una certa qualitat i correspondència fisicoquímica amb l'obra en el seu conjunt. D'altra banda, és també el líquid utilitzat per a realitzar tasques de neteja, o la seva contribució a la qualitat plàstica i durabilitat de l'obra és nul·la. El diluent, en canvi, consisteix en el líquid que interessa per a conferir a la pintura la seva posta a punt d'aplicació, reduint la seva consistència. De la seva elecció apropiada dependrà en gran mesura l'estabilitat i la durabilitat en el temps de l'obra d'art. El diluent necessari i insubstituïble en les primeres capes de les pintures oleoresinoses i encàustiques és l'essència de trementina, presentada bé com a aiguarràs pur o rectificada. No deu ser confosa amb l'aiguarràs mineral o mescla, ni amb el símil o el white spirit. Es tracta de l'essència vegetal més utilitzada en la pintura, considerada com el seu diluent més apte. S'obté per destil·lació del bàlsam que traspuen algunes coníferes. És incolora i té una olor característica. En la seva qualitat més vasta rep el nom d'aiguarràs, etimològicament aigua de resina, que solem utilitzar com dissolvent de neteja pel seu preu més econòmic. En la seva utilització com diluent és preferible que estiga rectificada. Als Estats Units, les lleis d'alguns estats, especialment la Proposició 65, obliguen als productes comercialitzats a complir amb els requisits de la regulació denominada LAMA, segons la qual tots els productes han de ser avaluats toxicològicament i etiquetats conforme a les seues possibles riscos. Els criteris d'avaluació es recullen en una norma americana denominada ASTM de 4236. L'essència de trementina, a pesar de tindre una olor característica, és considerada una substància de toxicitat moderada, sempre inferior a la d'altres tipus d'aiguarràs i dissolvents. Diversos graus d'aquest material han sigut qualificats i aprovats pel Arts and Creative Materials Institute
Comitè format per toxicòlegs experts en avaluar materials artístics conforme a la normativa d'ACTM i el LAMA. Aquesta institució etiqueta amb el Caution Level CL, nivell de precaució, a l'aiguarràs pur d'essència de trementina, el qual normalitza el seu ús amb precaució. Podem considerar segur l'ús d'aiguarràs pur d'essència de trementina, sense deixar d'observar els riscos que porta associats com són toxicitat per inhalació de compostos orgànics volàtils, dermatitis i o reaccions al·lèrgiques i extremada inflamabilitat. Per la seva part, l'essència de trementina rectificada manca de toxicitat, amb l'etiqueta Non-Toxic Seals AP New. A continuació, indicarem els passos a seguir en pràctiques de pintura amb dissolvents orgànics. En aquesta pràctica és important assegurar una correcta ventilació, natural o artificial, amb almenys 10 renovacions per hora en l'estància. En funció de les condicions de treball pot ser necessari col·locar-se un equip de protecció individual adequat, com mascareta, ulleres, guants i o un producte barrera específic. En altres, caldrà connectar l'equip de protecció col·lectiva. En cas de detectar qualsevol anomalia, deus comunicar-ho al professorat responsable. Cal tindre sempre a mà els fulls de dades de seguretat. Per diluir pintures oleoresinoses i encàustiques, elaborar vernissos i aglutinants, així com dissoldre i netejar les seues restes, et recomanem utilitzar com a dissolvent sempre i de manera exclusiva l'essència de trementina pura, o millor encara, rectificada. La utilització prudent de l'essència de trementina per a pintar a l'aula no sol requerir EPI específics, encara que queda condicionat al compliment de les següents normes i mesures higièniques. Mantenir tancats durant la sessió dels recipients grans, evitant concentracions d'orgànics volàtils en l'aire del recinte. Disposar d'una ampolleta o un poalet amb uns 50 a 100 centímetres cúbics, com a màxim d'essència de trementina rectificada, pura per a netejar els pincells. Disposar d'un altre recipient amb uns 50 a 100 centímetres cúbics com a màxim d'essència de trementina rectificada o una barreja de la mateixa i el mèdium diluent corresponent. Renovar el contingut únicament quan l'essència de trementina s'embrute o evapore. Guardar sempre les precaucions indicades en les fitxes de seguretat del fabricant. Assegurar una ventilació adequada dels espais, renovant l'aire periòdicament, sobretot aprofitant per això els canvis de grup. Utilitzar la menor quantitat possible d'essència de trementina per a llevar les restes i depositant-los als seus bidons corresponents classificats per a aquest tipus de residus. Utilitzar l'essència de trementina per a netejar els pincells, espàtules i atuells, etc. Però mai per netejar les mans. Les restes de la pell es poden retirar tranquil·lament impregnant un drap amb unes gotetes d'essència de trementina o oli de llinassa i fregant suaument sobre la taca. Dilució de pintures oleoresinoses i encàustica segons la regla gras sobre magre. Aquesta norma és bàsica per un bon comportament de la pintura i consisteix en anar proporcionant en les seues diferents fases d'aplicació major flexibilitat a cadascuna nova capa que s'incorpora al quadre. Comença des del diluent més magre, barrejant els colors únicament amb l'essència de trementina, pura o preferiblement rectificada. Cada nova mà afegeix menys quantitat d'essència de trementina al color. Després, continua utilitzant com diluent els colors un mèdium, generalment composat d'oli de llinassa i vernís, més essència de trementina. Igualment, cada nova mà afegeix menys quantitat d'essència de trementina al mèdium. Neteja d'útils i ferramentes. Per a aquestes operacions, l'essència de trementina també constitueix el material preferit per a la seva relativa inocuïtat, en compliment de les condicions de seguretat ací indicades. Primer, en la mesura del possible, retira amb draps o periòdics les restes sense diluir. Procura emprar la menor quantitat possible de dissolvent en la neteja posterior. Gestiona adequadament l'eliminació de totes les restes als recipients indicats per a l'efecte. Evita tirar al desaigüe qualsevol sobrant de pintura. Els rotllos de paper absorbent i tabelletes higièniques deixen restes de cel·lulosa i, a més, poden provocar greus embussos al ser llançats per la canonada. Per a un manteniment òptim dels pincells, aquests han d'estar nets a diari. No obstant, i amb una freqüència anual o semestral, podem realitzar una ficada a punt submergint-los entre 12 i 24 hores en la fórmula següent. Després, s'esbandeix amb aigua i s'eixuga amb un drap de cotó. Convé no tenir-los més temps submergits per a evitar que es deformen.
L'aprenentatge d'aquestes rutines poden incloure la reducció del consum, volum de residus, emissions atmosfèriques, incrementant el valor afegit dels materials i productes obtinguts, i solucionant problemes a les aules de pintura, degut a la saturació d'alumnes, la dolenta ventilació o la utilització i l'abús de substàncies volàtils, així com el trastorn que aquest pot ocasionar al col·lectiu de models principalment, donat que els vapors solen concentrar-se a les parts més altes de l'estança, properes a la tarima on es posa. Finalment, oferim una compilació actualitzada de les referències bibliogràfiques institucionals més notables.